Per a què hem lluitat aquests 4 anys en matèria d'interinitat? Per a que la contractació de les substitucions sigui fins al 31 de juliol, per a que es revisi l'annex 4, per a que l'experiència a l'escola concertada no compti entre els interins no tutoritzats, per a que es reconsideri la contractació del professorat tècnic sense titulació universitària, per a que aprovar oposicions meriti i que les persones aprovades que no obtinguin plaça tinguin prioritat a la llista d'interins, per a que baremi l'experiència docent a escoles municipals de música, escoletes d'infantil, universitats, l'experiència laboral que excedeixi de requisit de temps, els títols de grau mitjà i superior de formació professional i de les escoles d'art, de graus superiors del conservatori, els cursos fets en el SOIP i les certificacions de professionalitat, per a que els processos d'adjudicacions i de tutorització siguin transparents, la gestió dels processos telemàtics deixi de ser nefasta, s'eliminin l'obligatorietat de marcar totes les places en el tràmit d'estiu i que els centres tinguin l'obligatorietat de concentrar les mitges jornades en 3-4 dies. Per a que no hi hagi docents compartits entre Eivissa i Formentera, els mèrits es reconeguin fins al darrer dia en què romangui oberta la convocatòria i es cobreixin les reduccions d'1/3 de jornada, per a que la tutorització es pugui fer en períodes de 15 dies i a més d'un centre, i es pagui el complement de tutoria. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?